Grama TV. Missatge contundent i clar de la Fundació. Es pot llegir clarament en la pancarta que ha encapçalat el partit d'avui. Un partit de Copa amb resultat molt enganyós, 1-4 davant el Cerdanyola. I és que els del Vallès van xutar pràcticament 5 cops en tot el partit i han aconseguit fer 4 dianes. La Grama va plantejar un partit amb un més important senyal de que la Copa es valorava. De fet, els colomencs van començar ja dominant el maig i amb les millors ocasions en l'àrea defensada per un excolomenc, el meta ara del Cerdanyola, Dani Guiseris. Airan, que està amb la fletxa cap amunt, va deixar un molt bon detall. Però, com diem, va ser el Cerdanyola el que en la primera jugada d'atac seriosa que van tenir va anotar el primer gol i no trigarien res en fer el segon i decantar des de l'inici el partit cap als verds. La Fundació no va cessar en els seus intents en atac i finalment va ser Airan que, com diem, porta unes setmanes de dolç, que va fer el seu tercer gol amb la samarreta blava, gran centrada i millor remat. Per ocasions i per joc, en un combat a punts guanyaven els de Joan Esteve, que fins i tot van estar a punt de fer un gol olímpic. Però en la segona, el guió va ser el mateix, primera que arriba al Cerdanyola i cap a dins. I no dista molt del que va passar a la primera part, perquè només uns minuts després farien ara sí el quart i ja definitiu gol. Amb el partit ja tancat i decidit, vam tenir una molt mala notícia. Meca, avui porter titular, va rebre un fort cop a la cara que el va deixar fora del partit. Li desitgem el millor i que tingui un bon pronòstic. La Fundació havia esgotat els canvis i Roger, el capità, havia de jugar de porter. Finalment, la Grama ha quedat eliminada de la Copa després de superar amb solvència la ronda passada i s'haurà de tornar a intentar l'any vinent.